Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. ...37 anys seguits de bandera blava a Gandia. Compromís per a mantenir i potenciar el programa i la marca del territori Borja. Issada de banderes en platges com la de Gandia o la d'Oliva, que ha tingut lloc avui. En el cas de la ciutat ducal són ja 37 els anys consecutius amb els quals compta este reconeixement de la bandera blava, a més de la primera vegada que s'aconsegueix un altre distintiu que és veritablement el futur, com és la bandera de la sostenibilitat turística. A més, la platja de Gandia ja llueix també la bandera Aenor, Qualitur, Platja sense fums i Platja cardioprotegida. Un acte que ha tingut lloc en el passeig marítim Neptú, en la presència d'autoritats locals presidits tots ells per l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, a més del secretari autonòmic de Turisme en Funcions, Francesc Colomer. El treball que explica des dels equips i des de les brigades, de les nostres contractes i que també estan així, que la platja de Gandia tots els dies estiga en perfecte estat de revista. Jo sol és unes pinzellades. Invertim la major quantitat econòmica de tots els destins turístics en el contracte de salvament i de socorrisme, amb alguns elements nous, com aquestes cadires adaptades que estan des de l'última adjudicació del contracte fa ara aproximadament un any i que ens converteixen en una de les platges amb més bany adaptat de la Comunitat Valenciana. Anirem creixent en punts de bany adaptat. Som una de les platges amb més activitats en la làmina d'aigua i en la zona d'arena, gràcies també a aquestes concessions d'hamaques o d'activitats aquàtiques. La presència de Colomer com a secretari autonòmic de Turisme en Funcions posa fi a una etapa presidida en la Generalitat pel Partit Socialista. Colomer es feia ressò del present i futur que tenen destinacions turístiques, com és el cas de Gandia. El dia d'avui és una exhibició d'una obra col·lectiva, l'implicar a tanta gent, no?, en la defensa d'un dels valors, dels atributs més importants que té una ciutat com Gandia, que és un referent absolut, no sols en platja, en litoral, en el que és la gestió intel·ligent, sostenible de les seues platges, sinó en altres àmbits com la cultura, la gastronomia, no? Gandia és una ciutat multiproducte i tot el que ha fet en estos anys té una claríssima vocació de qualificació, de camí, sempre imparable i sempre inacabat cap a l'excel·lència, i jo crec que avui totes aquestes banderes que no les regala ningú, sinó que són el resultat de l'esforç, unes mètriques de valoració. Pel que fa a la regidora de Turisme i Platges de Gandia, Balbina Cendra, es feia ressò de la important col·laboració que ha existit durant aquests anys entre l'administració autonòmica i la local. Per a mi és un honor començar aquests 4 anys de regidoria de Turisme en aquests distintius, podent hissar la bandera d'aquests distintius, que són el fruit de la feina, de la tasca que ha dut a terme tant el sector com els tècnics del departament, com totes les contrates que treballen per a nosaltres. Al final, este és un mèrit nostre, però és un mèrit també d'ells, i voldria agrair la seva feina i, com deia molt bé l'alcalde, aquesta col·laboració público-privada, perquè sense ells no podríem estar al sangüí estos distintius. Amb l'arribada de l'estiu podem pensar que augmenten els casos d'abandonament de mascotes, però no és així, ja que l'abandonament de gossos i gats per anar-se'n de vacances sols representa un 3% dels casos. Aleshores, quin és el principal motiu que porta algunes persones a abandonar el seu gos o gat? Aquest motiu és el factor econòmic, que representa un de cada 5 casos d'abandonament. El propietari ho decideix després de conèixer el cost que té mantindre l'animal. El segon motiu són les camades no desitjades, que suposen un 14%, i els abandonaments per anar-se'n de vacances sols representen un 3%. A l'hora de comprar o adoptar un animal de companyia, ja que tindre la informació adequada respecte a la raça per saber, per exemple, què condicions ha de tindre la casa, els costos d'assegurances, microchips o vacunes. Per últim, no oblidar que abandonar una mascota es penalitza amb multa. Les noves lleis contemplen sancions des dels 100 euros per a les conductes més lleus fins als 45.000.
El cementiri municipal de Gandia continua sent tema de debat entre oposició i govern. I és que el Partit Popular de Gandia ha denunciat l'abandó en matèria de manteniment i neteja que pateix este cementiri local aquests mesos, quan, segons asseguren, Gandia és la ciutat on més es paga per sepultar els nostres difunts. Des del grup municipal popular són molt crítics amb el preu que paga la ciutadania pels nichos del cementiri, sobre el que el seu coportaveu, David Ronda, assegura que la mitjana d'enterrament està al voltant dels 600 euros fins a una tercera altura i a la nostra ciutat oscil·la fins als 1.500. A més, després de visitar les instal·lacions, volen manifestar la seva preocupació per l'estat en què es troben certes zones de pas dels visitants als seus familiars enterrats, així de com es troben les excavacions de fosses trobades i que ara mateix asseguren estan paralitzades. No ha tardat en rebre resposta per part del govern municipal, que a través del seu regidor de serveis bàsics a la ciutadania, Jesús Naveiro, ha desmentit la falta de manteniment del cementiri i ha assegurat que el Partit Popular intenta crear polèmica on no hi ha. Periòdicament assegura posen dispositius especials per a que els veïns i veïnes puguin visitar el cementiri i disposen de tot el que necessiten. Pel que fa als treballs paralitzats de les fosses, l'edil explica que estan esperant que es forme el govern de la nova Diputació per a poder continuar. Esperen poder comptar amb l'ajuda de la Generalitat Valenciana també en este àmbit, encara que els sembla que si Vox està com a soci de viatge, hauran de ser els governs i les administracions de progrés les que donen a les famílies afectades el dret a enterrar dignament els seus morts. Abans de que es produïsca el canvi de govern al capdavant de la Generalitat, l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, ha rebut avui el secretari autonòmic de Turisme en funcions, Francesc Colomer, amb qui s'ha ratificat l'acord per a continuar potenciant el denominat Territori Borja, valorat en 160.000 euros. Recordem que Territori Borja és un programa que inclou un compendi d'activitats i programació de la marca més universal valenciana, la llegendària família Borja, amb implicació en espais com Gandia i altres destins com Xàtiva. La idea és continuar afavorint la consolidació d'esta proposta des d'una vessant cultural i turística. Continuar enfortint aquesta aliança amb la Generalitat Valenciana amb una línia que s'ha encetat esta legislatura, una línia de treball que hem obert i que hem incrementat, que és la d'un turisme amb valors, amb uns determinats valors que s'incorporen a la referència que ja som. Som una de les principals, si no la principal referència nacional, i a banda també tenim el llegat de la nostra projecció històrica, tots els complements que això afegeixen al nostre producte i com això ens projecta a l'exterior. Gràcies a entendre que formàvem part d'un llegat, jo crec que únic en tota la Comunitat Valenciana, de ser capital dels Borja. Colomer ha posat en valor este paraules turístic i cultural en el qual s'està convertint es Borja i tot el que envolta a esta família pel que fa a patrimoni històric i arquitectònic. I per tant és un producte turístic d'enorme interès que ens fa ser diferents, originals, singulars, que té el deure històric, col·lectiu, individual, institucional, jo diria també moral de refrescar, de recordar, de no perdre'l mai, el que van representar esta família en un món que trencava, no? En un món que s'obria, en un món que van ser determinants. Jo veia un relat tan preciós, tan fascinant, i la gent buscarà singularitats. Jo sempre dic que en un món global qui no és diferent no és ningú. I si algú coneix bé el que suposa este programa Territori Borja, és la nova delegada de Turisme de Gandia, Balbina Cendra, que fins abans de les eleccions era la directora del Palau Ducal de Gandia. Jo agrair al secretari autonòmic que hagi cregut en el relat Borja des d'un principi, que hagi creat creaturisme, posar en valor aquest creaturisme que ha permès a coses que abans no eren entitats, empreses, a recursos que abans no eren turístics, l'entrar en aquest valor turístic que tenien, que ens ho pogueren creure, tantes recursos s'ho pogueren creure, com el sector s'ho poguera creure, i gràcies a apostes com la del secretari autonòmic o la de l'Ajuntament de Gandia, que hem fet sempre per Esborja, gràcies a això som un destí més singular, on la platja s'ha fusionat amb la part més singular, amb tota la part de la cultura. Primer cap de setmana festiu al Grau de Gandia, que arriba cada any per partida doble, ja saben, unes activitats dividides en dos períodes i que rendeixen honors a la Mare de Déu Blanqueta, patrona del districte marítim, i a la Verge del Carme, patrona de la gent de la mar. Demà divendres comença la programació amb jocs infantils i actuacions musicals, mentre que el dia gran serà el dissabte amb la Festa de les Quintades. I el diumenge està prevista la matinal motera solidària i a la nit el Festival d'Havaneres en el Port de Gandia. El president de la Junta de Districte del Grau, Miguel Ángel Picornell,
ha destacat aquesta àmplia agenda prevista que s'ha preparat i que reparteix en els dos pròxims caps de setmana. Un programa festiu que es condensa en dos caps de setmana. Un cap de setmana, diguem que més aliè a lo que seria la cosa marinera, i un segon cap de setmana marcadament mariner. La demostració de que aquest segon cap de setmana és marcadament mariner és que quasi totes les, per no dir el 100%, de les activitats es fan ací baix, no? L'honor de ser la padrina d'aquestes festes ha recaigut enguany en Alicia Català, una persona molt vinculada al grau i de família marinera que s'ha mostrat molt contenta amb l'elecció. Per part seu, el president de la Confraria de Pescadors del Grau de Gandia, Domingo Ciurana, ha explicat la satisfacció que produeix tindre aquests dies el barri pesquer ple de gent, sobretot en les processons que celebren. Estic molt contenta perquè en la vida m'ho haurà figurat jo que era seu madrina. Tota la vida els meus fills, el meu home, els meus sogres i mon pare i tots han sigut mariners. Tota la vida vinculats a la mar. El moll no l'he vist mai tan ple com el dia del moll del Carmen en la Mare de Blanqueta. Jo crec que en 10.000 persones se fiquen dins del port. Això és molt bonic pel grau, i més per la ciutat de Gandia, en una platja tan maja que té. El Partit Popular ha presentat avui públicament l'inici de la campanya en l'àmbit local per a les eleccions generals del 23J. El secretari general del Partit Popular de Gandia, Vicent Gregori, ha assenyalat que l'objectiu és mobilitzar el vot de la ciutadania per a enderrocar el sanchisme i el que representa. Afirma el Popular que esta campanya electoral la traslladaran a tots els barris de la ciutat. Per una banda, per a derrogar el sanchisme, jo crec que la ciutadania, els gandians, els valencians, els espanyols, tenim ganes de votar per a dir-li no a Pedro Sánchez, però també per a proposar totes les mesures que des del Partit Popular a nivell nacional i que també ens afecta als ciutadans de Gandia, volem establir, no?, en un futur govern al govern d'Espanya. No? I això anem a traslladar-ho per tots els barris, per totes les àrees, anem a fer també la nostra campanya a nivell internacional, no?, traslladar-li tant a la joventut com a les persones grans la importància de votar en aquestes eleccions i sobretot la importància de les mesures que proposem, que en definitiva en venen també a una reforma fiscal de baixada d'impostos. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballes a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissin cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.